Hola, bona tarda. Bueno, comencem on ho vam deixar l'últim dia, en el tema de semàfors, estàvem parlant de senyals, vam parlar una mica de la llista de prioritat entre senyals, vam parlar de marques vials, de policies, de senyals circumstancials, d'obres, de balisament. Avui seguirem a semàfors. Semàfors, senyals verticals, hi ha més senyals fins on ens dongui temps. Val. Dins del tema de semàfors tenim llum vermella no intermitent en forma de peató, com el que veieu aquí a la foto, que significa que els peatons no poden creuar, llum verda intermitent, no intermitent en forma de peató, que significa que els peatons poden creuar. Està prohibit creuar un carrer regulat per semàfors pel lloc on no està permès fer-ho o en el moment que no està permès fer-ho. I és sancionable. Tot i que habitualment no es sancioni, és sancionable. Llum verda fixa vol dir que tenim prioritat, podem passar. Això no vol dir que podem passar sense mirar res. Sempre que creuem una intersecció mirem, perquè pot haver-hi una avaria, i més avui en dia que moltes d'aquestes coses van de forma informàtica, i és important assegurar-nos de que podem fer les maniobres sempre en tot moment. No crec que faci falta explicar molt més. La llum groga fixa. Atenció amb això, perquè acostumeu a liar la part amb aquest tema tant als exàmens de circulació com a l'examen teòric. I és una tipiquíssima pregunta d'examen, val? La llum groga fixa significa para, detente, quieto. No significa dona gas i passa. No significa estar a punt de canviar a vermell. Significa quiet. Et fiquen la llum groga en lloc de la vermella per donar un marge prudencial de temps en el cas que es fiqui quan tu estàs immediatament a sota de la senyal. Però si tu vas a la velocitat correcta, que dins de ciutat acostuma a ser 30 km per hora, el més habitual, ja en parlarem de velocitats. Lo normal és que a 30 km per hora, si es fica taronja la senyal, el semàfor, et dongui temps de parar. Per tant, el que has de fer és parar. Sí? Detenerte, detenir-te. És la paraula correcta, Detenció. Ja en parlarem, maniobres, parar, estacionar, però la paraula correcta és detenció, detenir-se. Val, i vermell, en qualsevol cas, significa que paris, que t'esperis, que no segueixis. Quiet fins que es posi en verd o en verd intermitent, que com ja vam explicar en el vídeo anterior, quan el semàfor es posa en verd intermitent, si no dona prioritat de pas, per tant haurem de complir les senyals que puguin haver-hi en aquella intersecció. Aquest semàfor en vermell, doncs exactament el mateix. Això és un pas a nivell vol dir que en el mateix nivell es creuen una via de tren i una carretera. Sí, amb semàfor en vermell hi ha habitualment també avisadors acústics. Vale? Llavors, cuidado, perquè parem, perquè si no parem se'ns emportarà el tren, és així de fàcil. Vigileu també quan creu un pas a nivell de no abordar-lo, de no invadir-lo, si no sabeu segur que podreu sortir. Això, per norma, en totes les interseccions, però no un pas a nivell més perquè us hi jugueu la vida de forma molt directa. Val, pas a nivell. En aquest cas, el pas a nivell era un pont amb un barco que va per sota, perquè imagino que el pont s'aixeca perquè pugui passar el barco. És exactament el mateix, Vale. En aquest cas, semàfor amb verd intermitent, sí, significa que hem de cedir el pas als vehicles que s'aproximen, ja sigui per la dreta o per l'esquerra, si existeixen senyals que obliguin a detenir-se, com per exemple un stop, el que hem dit, ens hem de detenir. Ja ho hem dit diverses vegades, però ho recordo perquè també me la lieu diverses vegades.
Sí, habitualment només vol dir cedim el pas, precaució, però si hi ha una senyal de stop s'ha de complir. Els semàfors també poden tenir fletxes negres o de colors que indiquin per quina direcció és aquell semàfor. Sí, vol dir que per anar a la dreta, que aquest semàfor és per anar a la dreta. D'acord, queda clar. Sí, en aquest cas significa que per anar a la dreta tinc un semàfor en verd intermitent, o sigui que puc passar amb precaució, per anar recte o a l'esquerra tinc un semàfor en vermell, m'he d'esperar. El mateix però amb un semàfor en verd, no té més història. Vale, això són les fletxes indicadores d'un carril reversible. Vol dir que pot ser en un sentit o en l'altre. L'altre dia ja vam parlar d'aquelles llums que es posen avui en dia al terra. Sí, en aquest cas ens referim als semàfors que van sobre, vale? A les senyals que van sobre, creu vermella, carril tancat, fletxa groga cap al costat, ves tornant cap a la dreta perquè es canviarà, fletxa verda, pots passar. Vale. Bueno, ja les he dit les tres, o sigui que avanço, Vale. Semàfors reservats a determinats vehicles, en aquest cas a ciclos. Ciclos, ja vam dir que acostumaven a ser bicicletes amb dues rodes, no amb motor en aquest cas, tot i que també poden ser amb motor. Vale, semàfors per a autobusos i tramvies. Quan estan així de costat vol dir que han de parar, com si fos un vermell. Quan estan vertical vol dir que poden passar, com si estigués en verd. Sí? Hi ha molts vídeos i moltes coses que estan molt bé. Més o menys els vaig passant si no els veig necessaris, Vale, quan estan així en diagonal, vale, significa que pots girar cap a l'esquerra o cap a la dreta, depenent d'on miri la punta de dalt. D'on miri la punta de dalt. Vale, si és intermitent, indica que els autobusos o tramvia s'han de parar igual que si es tractés d'una amaria fixa, ja que el semàfor es posarà en vermell en qualsevol moment, es ficarà en horitzontal en qualsevol moment. Vale, hem acabat el que és tema 2, senyalització de la via, però intentarem seguir una mica més, perquè hem anat bastant ràpid. Jo em pensava que estaria aquí una mica tot. Ara paro i segueixo el següent tema. En aquest cas, començarem a parlar de senyals verticals de circulació, val? Classificació de les senyals verticals de circulació. Existeixen triangulars, que són de perill, advertència, perill. El segon grup que tindríem són senyals de reglamentació o prioritat. Ja en parlarem perquè algunes d'elles, sobretot les de prioritat, tenen formes molt específiques. Per exemple, l'stop, com veieu aquí, és un octàgon, té 8 cares i és l'única senyal que té 8 cares i està fet expressament perquè si la veus d'esquena sàpigues que és un stop. De la mateixa manera, el C del passo és un triangle al revés del que hem vist abans, expressament perquè quan el vegis d'esquena sàpigues que és un C del passo. Igual que hi ha una senyal que és un rombo, que ens explica que en totes les interseccions que anem passant tenim prioritats fins que trobem la senyal de fi de prioritat en totes les interseccions. Que el mateix és un rombo perquè si la veiem d'esquena sapiguem
quina senyal és. I després tenim senyals d'indicació o informatives que tenen formes quadrades, rectangulars, més o menys grans, però així. Després tenim de prohibició o de restricció o d'obligació, que són rodones, amb marcs vermells, bueno, ja en parlarem, o blaves, que són les d'obligació. Senyal d'advertència de perill. Començarem per les senyals de perill. Val? Perill perquè circulem per una via amb dos sentits de circulació. Vol dir que poden venir vehicles de cara. Les senyals d'advertència de perill indiquen la proximitat i naturalesa d'un perill. Difícil de ser percebut a temps amb l'objectiu que es compleixin les normes de comportament que, en cada cas, siguin procedents. La seva forma és triangular amb la base a baix i el vèrtex a dalt. Quan es tracta de senyals lluminoses, podran admetir-se que els símbols apareixin il·luminats en blanc sobre fons fosc, no lluminós, tal com veieu a la foto. ¿Vale? Perquè la senyal sigui efectiva, normalment no es posa just on hi ha el perill, sinó que es posa amb distància suficient per advertir-te que ve un perill i et puguis preparar amb temps, no a l'última hora. Val. Normalment aquestes indicacions temporals poden venir junt amb un panell complementari sota la senyal que ens indiqui a quina distància està aquest perill. Si la senyal porta fletxetes, com és aquest cas, significa que d'aquí fins a d'aquí 200 metres hi ha perill. Si no porta fletxetes, significa que el perill és d'aquí a 200 metres. Sí? Amb fletxetes d'aquí a 200 metres, o sigui, des d'ara fins d'aquí 200 metres, sense el perill és dins de 200 metres, després. I aquí tenim bàsicament les senyals de perill. Les intentaré passar una mica ràpid, les menys importants, i ens dedicarem una mica de temps a les importants. ¿Vale? Són diferents tipus de perill. Aquí tenim intersecció, ¿vale? Quan és amb dos d'això, implica que venen carrers des dels dos cantons. Quan és només amb una pota, que venen des de la dreta. Quan venen de l'esquerra, o hi ha una incorporació que s'incorpora des de la dreta, hi ha una incorporació que s'incorpora des de l'esquerra, o això és una intersecció que els carrers no són fent una creu, sí, sinó que venen de forma discontínua. O sigui que primer te'n trobes una a l'esquerra i després te'n trobes una a la dreta, o al revés, primer una a la dreta i després una a l'esquerra, ¿vale? Però que venen consecucions d'interseccions en un espai curt. ¿Vale? En qualsevol cas, amb totes aquestes interseccions, tinc prioritat jo. ¿Vale? Sí, ja ho hem dit. Vale, intersecció amb prioritat de la dreta, significa que s'acosta a un semàfor, que s'acosta a una rotonda, puente, la forma dolenta de dir-ho, antiga, és puente levadizo, però és una paraula molt medieval. Llavors, bueno, són ponts que es mouen, ja sigui que s'aixeten, que són retràctils, que giren, ¿vale? Tramvies, paso a nivel con vallas, paso a nivel, 300, 200, 100 metres d'un pas a nivell, 300, 200, 100 metres d'un pas a nivell, aquests es situen al cantó esquerre, aquests es situen al cantó dret. Atravessarem una via en el pas a nivell, atravessarem més d'una via al pas a nivell, no especifica necessàriament quantes, només que més d'una. ¿Vale? Això significa que hi ha un aeroport a prop. El fet que hi hagi un aeroport a prop pot arribar a significar que en algun tram d'autopista pel que anem o alguna cosa es pogués donar el cas que hi hagués un aterrissatge d'emergència, tot i que és una situació que els pilots per lo general intenten evitar bastant. Per tant, no acostuma a passar. No és una que passi habitualment, però es podria arribar a donar el cas i s'ha donat algun cas a la història.
Vale, curva perillosa a la dreta, curva perillosa a l'esquerra, consecució de curves perilloses la primera a la dreta, consecució de curves perilloses la primera a l'esquerra, eh, batxes, sí? Un batx artificial d'aquests que es construeixen per reduir velocitat, badent cap avall, un pas on habitualment no hi passa aigua, però hi pot passar aigua en un moment determinat si plou, vale? Baixada perillosa, pujada perillosa. Si, bueno, en aquest cas, jo crec que les fletxes avui en dia ja marquen molt bé cap a on és si baixa o puja, Antigament sempre es deia que si tenies dubtes s'havia de llegir en la direcció que llegeixes, no? O sigui, com que jo llegeixo esquerra-dreta, vol dir que baixa, com que llegeixo esquerra-dreta vol dir que puja, però com que hi ha les fletxes avui ja no hi ha cap. Vale, estrechament, el carrer s'estretxa, pel que sigui, es fa més estret. Eh, tingueu en compte que en un estretament normalment el primer que entra té preferència. Independentment de que després hi ha senyals que diuen que en cas de que arribeu igual, té preferència aquest o té preferència l'altre. També és veritat que hi ha una sèrie d'indicacions que fan referència a si vaig en pujada, baixada o al tipus de vehicle que portem, però totes aquestes referències sempre fan referència a quan no arribem o no arriba un primer. Si no, amb un estretament, el primer que arriba sempre té preferència. Es fa estret pel cantó dret, es fa estret pel cantó esquerre, obres, perill de relliscar, pas de peatons o de vianants, perill per peatons, perill, pas de peatons i bicicletes, zona escolar, és a dir, que poden haver-hi nens corrent per allà, aneu al lloro, allò que diem sempre, si veiem que salta una pilota vol dir que darrere ve el nen, així que parem. Zona on circula gent gran que es poden despistar o es poden desorientar o es poden sí que el mateix, precaució, pas de ciclistes, regulat, amb pas de peatons, línies pintades al terra, zona per on passen ciclistes. Això habitualment indica una canyada. Una canyada és com un pas de peatons però per animals. En el que se'n diuen a Espanya canyades reals, que són camins que circulen per dins de comunitats o pobles o zones pel pas de bestiar, camins habilitats pel pas de bestiar. Vale? Fauna salvatge, és un altre indicador de fauna salvatge, en aquest cas com més específic de jabalís, com algú més habitual aquí. Perill perquè tenim dos sentits de circulació, això en castellà es diu cantos rodantes, que són pedres que poden caure de la muntanya, que es poden desprendre. Vale? Perill per moll, perquè s'acaba la carretera al mar, crec que és molt evident el dibuix. En aquest cas el que et diuen és que redueixis una mica la velocitat, perquè com que hi ha gravilla en el terra, es pot donar el cas que quan passis projectis pedres al teu cotxe o al cotxe al darrere. I en qualsevol cas és perill per tothom. Vale? Perill, zona on habitualment hi ha ratxes de vent lateral, especialment vent lateral. El vent, quan és de cara o és d'esquena, molesta relativament. Quan és lateral, és molt perillós. Perill perquè hi ha el que se'n diu un escaló lateral a la carretera, ja sigui per un tema de que han anat asfaltant a sobre i s'acaba generant un desnivell lateral, perquè en algun moment t'has de dedicar a treure capes, o ja sigui perquè ha passat alguna cosa, o perquè s'ha construït així, o perquè hi ha una cera. Sigui pel que sigui, hi ha un escaló lateral. Pronunciat, perillós. París, on habitualment hi ha retencions, perill de volcà, és a dir, que és una zona on hauries de frenar una mica perquè passa, no?, que hi ha risc d'accident. En aquest cas, posa de volcà, però no té per què ser necessàriament volcà. Hi ha perill d'accident com bastant més genèric. Zona on habitualment hi ha boira, zona on habitualment pot haver-hi gel o neu, especialment a l'hivern. Clar, és una senyal que diguéssim que a l'agost no té molt sentit, perquè no hi haurà a 40 graus zones de gel o neu, però a l'hivern se li ha de fer molt cas. Vale, i
París, bueno, això és una zona on es creuen vehicles, sí? Perquè hi ha incorporacions o el que sigui i es creuen vehicles, no? Que va una carretera de la dreta, va una carretera de l'esquerra, i en allà pues, jo vull anar cap a la dreta i ell vol anar cap a l'esquerra, i ens creuem allà al mig, no té més història. I perill indeterminat. Perill indeterminat vol dir qualsevol altre perill que no sigui, que no existeixi com a senyal per aquí dalt, o que el dia que es va senyalitzar aquella senyal que ara hi existeix no existia encara, i per tant doncs, hi ha una senyal de perill indeterminat. Ah, mireu. No treballarem massa tema interseccions encara, però bueno, si veieu com, veus, els dos que tenien la senyal de prioritat i els dos que tenen el C de passo, que no. Ja en parlarem. Vale, això ja n'hem parlat. Avanço una mica, perquè més o menys de totes aquestes senyals ja hem fet la tirada. Vale. Veieu els ponts retràctils d'avui en dia, ja sigui que s'aixequen, que es baixen, hi ha molts tipus diferents, ja us indiquen. També és un pas a nivell, al final no té més història. Vale? Senyal perill de tramvia, vol dir que és un lloc per on creuen els tramvies. Recordeu que els tramvies, quan es creuen amb els cotxes, habitualment tenen preferència, el que dèiem, 200, 150 i 100 metres. El tema és 3-2-1, no és 300 perquè no està plantejat en metros, sinó amb sistema britànic de distàncies, ¿vale? Perquè això es va inventar a Gran Bretanya, aquest sistema de medir. Però bueno, és això, Després, en canvi, les blaves que marquen distàncies sí estan pensades en metros. Ja en parlarem també. Una via, més d'una via, en aquest cas dos, sí, avions, soroll, molèsties i un perill mínim, irrisori, de que un dia pugui haver-hi una parada d'emergència, que us dic que no ho acostumen a fer perquè quasi és més perillós per tothom que no. Curves perilloses, el que dèiem, veieu, baixa, puja, aprofitem per fer una mica de repàs. Ja heu vist que jo us he explicat tot del tirón, estretxament per la dreta, per l'esquerra, obres, ja en vam parlar, vale. Vale, saltaré una mica endavant i seguim en el següent bloc, Des d'aquí, senyales de reglamentació. Les senyals de reglamentació tenen per objectiu indicar l'usuari de la via les obligacions, limitacions o prohibicions especials que s'han de respectar. Quan les senyals de reglamentació estiguin col·locades al costat d'una senyal vertical, indiquen el nom, per exemple, de la població, significa que la reglamentació s'aplica a tot el poble, excepte si s'indicara una altra reglamentació diferent dins del poble en certs trams concrets. Per exemple, en aquest cas ens indiquen que hi ha una limitació de 5,5 tonelades a tot el poble de Puerto Lope. Val, sí, més o menys hem complert el temps. El pròxim dia seguirem des de senyals de reglamentació, val? Vinga, doncs. Seguim, gràcies.